La nit del Luxembourg Song Contest, la veritat és que vaig agrair que tan sols hi hagués 8 cançons a la competició perquè va ser difícil de veure per mi. Mal nivell musical, mal nivell vocal i, francament, m'era bastant igual qui guanyés. Però va guanyar algú i, per tant, vinc a explicar-vos-ho. Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou episodi d'Albavisió, el podcast eurovisiu en català que no sabies que necessitaves. Soc l'Alba Puello i soc eurofan. Esteu preparats per viure i no només per veure els millors festivals de música europeus de l'any? Som-hi! Al Luxembourg Song Contest no puc dir que em decebés perquè la realitat és que no n'esperava gaire res. Ja hi vaig arribar sense cap cançó que m'agradés particularment. Sí que en tenia una de favorita abans de començar, però durant les actuacions les meves opinions van canviar dràsticament. 3 hores de Festival de la Cançó de Luxemburg. I la millor part de totes va ser l'interval a la meitat de les actuacions. Després de 4 cançons competidores i abans de les darreres 4. I quin va ser aquest interval? Doncs la meravellosa Laura Thorne, representant del Luxemburg l'any passat a Eurovisió, amb el seu La poupée monte le son, una cançó que encara no m'he cansat d'escoltar i una cançó que és tan simpàtica i tan agradable com ella, com Laura. La segona millor actuació de la nit doncs va ser la de JJ, guanyador d'Eurovisió 2025, cantant la seva cançó guanyadora i després presentant el seu nou single. Quina va ser la tercera millor actuació de la nit? Doncs un altre cop donem la paraula a Laura Thorne al final de la gala presentant el seu nou senzill Not On Me. En fi, que sort que n'hi havia tan sols 8 de cançons competidores. Us ben juro que el nivell de la primera gala d'Eufòria va ser molt millor que el de la final nacional de Luxemburg. Un senyor anomenat Andrew the Martian que cantava sobre ser un marcià. Un altre, Steve Castilla, que ens duia una proposta que no sé a dia d'avui encara si parlava de vampirs o d'homes llop. Una noia, Daris, que semblava una nimfa d'aigua. Una actuació de rock absolutament incomprensible de la mà de Shirokuro, en blanc i negre, a més. En fi, un desastre. Un desastre. I coses molt mal cantades. Hi havia un noi bastant favorit, Lusak, que l'any passat havia portat la segona millor proposta amb una bona cançó i una bona escenografia. Aquest any, per això, la seva cançó, Prison Dorée, era una mica pitjor que la de l'any anterior, però de totes maneres era una de les poques cançons que jo havia tingut ganes de tornar a escoltar. Per no dir l'única d'aquesta preselecció. Però el fet és que Lusak, amb una escenografia absolutament ridícula i nefasta, no va passar ni tan sols a la fase final de la competició del Luxembourg Song Contest d'enguany. Com funciona aquesta competició? Doncs actuen els 8 temes que hi competeixen i els 3 més votats passen a una superfinal, que bàsicament implica que es tornen a posar els comptadors a 0 perquè la gent torni a votar el seu favorit d'aquests 3 més votats. Poca emoció, francament, molt poc interessant aquest festival i la veritat és que em va generar moltíssima indiferència. Però vaja, el cert és que va guanyar l'única opció que em sembla decent, ben cantada de principi a final, que això ja és molt, i que generava algun tipus d'emoció en el públic. Es tracta d'Eva Maria amb la cançó Mother Nature. Eva Maria té tan sols 20 anyets i és fan incondicional d'Alexander Rybak, el violinista noruec que va guanyar Eurovisió el 2009 amb la cançó Fairy Tale i que ens trobem des d'aleshores fins a la sopa del món Eurovisió. Eva Maria ens porta un tema molt de mirar la terra amb respecte, de cuidar-la, de ser respectuosos amb ella, anava vestida amb un vestit molt de color carn, molts colors terra, visuals bonics i elegants, i una cançó que té darrere compositors i escriptors suecs i nòrdics en general. O sigui, que és una cançó que, en la meva opinió, té molt poca personalitat, que simplement per mi és una cançó més. Sí que és cert que amb el temps i les escoltes va millorant.
Certament va ser la proposta, malgrat tot el que pugui dir, la proposta més ben cantada i la proposta més acceptable de totes les que hi havia al Luxembourg Song Contest 2026. Vaja, que en realitat va guanyar-hi la menys pitjor. I amb això ens hem de conformar, perquè, com diu la dita, d'on no n'hi ha, no en raja. Tampoc puc dir a favor de Luxemburg que fossin puntuals. Van començar la gala a temps, però la van acabar amb una mica més de mitja hora de retard. Tot i així em van deixar anar a dormir a l'hora que tocava. En qualsevol cas, en el proper episodi us portaré una de les preseleccions musicalment de més qualitat i normalment, però també aquest any, es tracta del Vidvir d'Ucraïna. 10 cançons, algunes artistes repetidores i un molt bon nivell i sobretot molta personalitat. Així que no us perdeu el proper episodi. Fins aviat!